A diferència de la convencional, que ja normalment es neix, ja separen de la mare, els nostres vedells estan amb la mare normalment fins als 6-7 mesos, estan en pastura. O sigui que fins als 6-7 mesos mengen només llet de mare i herba, perquè les mares sempre les tenim pasturant per la finca, no? Aquesta és la gran diferència. Normalment els productors ecològics estem certificats i ens certifiquem i ens donem a reconèixer pel segell de productor ecològic. Associacions de gent que t'ajuda, de gent que et recolza, de gent que... jo crec que sense totes aquestes associacions tampoc ens en sortiríem tant, no? I això és molt, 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 molt important, sobretot en aquest món més reduït, la pagesia, i sobretot amb productors locals, no? Que ens coneixem tots, i jo crec que vosaltres ens heu fet aquest enllaç de poder-nos conèixer, de poder donar-nos eines per tirar endavant, i tant que sí.